Pep, que vols que anem a veure Pepito? On és el Pepito? On és el Pepito? On és el Pepito? On és? On és? Ui! On és el Pepito? On és? Quiet. On és? Vine. On és el Pepito? On és? Mira el Pepito! Mira el Pepito! Mira! On és el Pepito? Mira, ja mou la cua. On és el Pepito? On és el Pepito? Menjar! Ai, el Pepito. No em graves que surto molt feo jo a les gravacions. Ja t'ho has menjat tot, estàs ben sonet, Pep. El Pepito plorat i tot. On és el Pepito? Pepito. Pepito! Que bo, el Pepito. Ai, el Pepito quan ha entrat a casa, Pepito. Sí, començava a bordar de content. Clar. I els industrials que hi havia deien, què passa, què passa? I dic, no, si no s'enfada, al contrari, es posa content de tornar a casa. Aleix de la Masia. Com mola. Pepito. Pepito menjar. Pepito culer. Pepito culer. Ah! Patatona, quin patatona. Li dono patatona. O és massa Sí. ja avui? No, sí, però poc. Seu! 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 Que content s'ha posat avui Pep. el Pepito. 4 patatones. Hola. El Pepito, que content s'ha posat avui el Pepito. Perquè digui el que vulgui, com a casa seva no hi ha res, Ja ho sé. El Pepito Que volia. ganes de tot. Nena! Què tal, guapíssima? Pepito menjar. Mira, surto... Esto es importante, sí, callejeros. Mira, Panchito también. Panchito. Es nena, ¿no? Era nena, ¿no? Esta es nena. 10 más. Y este nene, lo que pasa es que está por la comida. No, Papito, mira. No, si li és igual ara. Com Papito, mira. Pep, qui és? Papico. Qui Mira, és? mira. Mira que... No li interessa. El altre mi papá. Mi papá porque dice, uy, esto es muy grande, ¿eh? Esto es muy grande, Pero ¿eh? nada, no le interesa ni lo más mínimo. Està només pel menjar que li dones. Clar, 3 dies sense venir. El Papito. Papito menjar. Papito menjar. Que yo soy del lado de Esquerres, yo soy del lado. Papito. Ah, avui sí que et puc agafar el diari. El papito. Ho he hecho bien, ¿eh? Sí, merci.